Si de lluna ens mira inquieta perquè no sap el que volem, reflexarem la llum. Resistirem amb crits aquesta nit salvatge, salvatge. Hola, Trastos! Ja que el vídeo del dilluns va ser així super improvisat, en plan gravat allà al mig del carrer de l'escola de l'entrada de l'edifici, avui toca castig i ese castig és posar-me en evidència i posar-me així, vamos, despullar-me davant de vosaltres, no literalment, I la veritat és que jo al llarg dels anys, que sé que no sóc una persona guapa, sí que em veig més guapa de lo que em veia abans, i tot i que jo sempre he pensat que era una qüestió de percepció, avui vos demostra que no sempre he sigut el que vegueu ara, sinó que jo era una bola! Aquesta és la foto que vos posar per l'Insta, a l'Insta Stories, que vos vaig dir que si volíeu aquest vídeo, i com esteu veient, així el teniu, vale? La cosa està que jo no tinc fotos meues de quan era menuda, jo no les porto al meu mòbil ni res, i l'altre dia la meva germana i ma mare van estar ahí en plan de limpieza a fondo en el trastero, que tenim un trastero, que això és un trastero de veritat perquè tot el que n'hi ha ahí són trastos, però no trastos com vosaltres, són trastos de que això fa anys que no s'ha vist la llum del sol. I entre aquestes coses van aparèixer fotos meues de menuda, i ma mare i la meva germana van estar riguent-se un bon rato i em van enviar fotos i anem a compartir així i mos riguem tots. Vale, la primera foto que tenim així és una foto de la comunió. La cosa està en que aquesta foto expressa un poc perquè tothom recorda com que jo era una xiqueta lletja que era grandota, burrota, però que no era guapa. Perquè si em vegueu, jo no estic tan lletja. Lo que passa és que si em poses al costat de la meva germana Denise, que de menuda era més guapeta que el món, pues clar, jo pareixia un puto orco de Mordor. I per favor, atenció, o sea, a lo que són les muscleres, conforme es diga, del vestit de comunió, que de repente el braç va normal, saps? El braç va normal i de repente fa taca! Per favor, tot molt pro, tot molt pro. Esta foto ja és més lo que era jo de menuda, saps? O sea, per favor, please. El jersei del Rei León és un punt. Però és que el got de Coca-Cola, que per la cara que faig jo a la foto pareix que estic en plan de yeah, cubata! Saps? O sea, literal. Li ponen el monyo verd a aquesta xiqueta i és que sóc jo un dissabte per la nit, literal. Això sóc jo. I damunt tinc un brillo al nas que no sé si és que ella em suava lo que era el bigotillo o que em xorrava el moc. Una de dos. Vos deixe triar. Jo era una puta influencer de la moda. O sea, lo de portar conjuntet de top i falda a conjunt, això ho vaig inventar jo. O sea, mireu això, per favor. És calcetinets, la cara de depressió en plan de... podria ser modelo de Abercrombie. Bueno, i el tall de moño, o sea, mamà, gràcies per deixar-me ser una xiqueta lliure. De veritat, és molt total. Vale, us explicaré la història d'aquesta foto. Jo no sé per què me la van fer, no sé la història d'aquest dia per què. Lo que sí que us puc dir és que tota la meva família, tota, ha tingut aquesta foto en casa a tots els tamanys. Hem arribat a tindre en tamany gran ahí, en plan fotón, que dius, eixa foto per què? Per què? O sea, brutal. De fet, ma mare esta foto la tenia inclús en tamany per a la cartera, per a portar-la darrere, i tot el món la portava. O sigui, tot el món no, en servici de la meva família, tot el món ha tingut aquesta foto. O sigui, és brutal, o sigui, aquesta foto és lo millor del món. Lo del gorro de Kodak és un detall ahí, en plan la Pamela és així pa cagar, li queda genial. I damunt, lo que mola és que al costat, a part dels xampús i tal, hi ha dos tasses de les de Danone que les gustaven per a jugar, però que si no ho saps, dius, la xiqueta molts dies feia que estava intentant cagar, que té ahí dos tasses del Colacao, però no, però m'encanta, o sigui, m'encanta. Vale, una altra cosa és que jo tinc, igual que la meva germana Denise, tenim moltes fotos de menudes disfressades, i dius, moltes vegades era carnestoltes al teu poble, i és que en casa teníem mogolló de disfresses de pallasso i tonteries aixina, i mos agradava disfressar-nos, i ja està. I esta foto, sincerament, no sé si és d'un carnaval, trobo que sí, perquè aquest traje és molt cutre, però que igualment podria ser d'un dia normal d'anar per dins de casa, d'una vesprada volem disfressar-nos i ma mare pinta molt, volem disfressar-nos i ma mare pintar-nos perquè ma mare era superguai. Esta foto la vaig posar per l'Instagram, que encara està pujat, i és ma mare i jo. Jo ahir no sé molts anys tindria, potser en tindria 6, 7, o seria després de la comunió, no ho sé, sincerament, jo em veig cara de molt xiqueta. I em veig primeta, jo no estava gorda, per favor. I ma mare és que literal està igual, o sigui, aquesta dona no envellís. De veritat, ma mare està igual, o sigui, no sé molt res de la foto perquè ma mare està exactament igual. Vale, esta foto, o sigui, ma mare i jo així super horribles que te cagas. De fet, ma mare va en una camiseta típica de propaganda, va al moño tot desfet, o sigui, segurament vindria de treballar o algo, però és que m'encanta, i no sé molts anys tindré, jo tinc pinta de ser joveneta, però és que mireu-me el cap, o sigui, tinc més cap que ma mare, per favor.
Joder, tio. Ma mare és ahí en plan tota super mami dels 90, super guai, i jo és que en plan xiqueta cabolo. Però m'encanta, i això és a la casa que vivíem fa 1000 anys, o sigui, 1000 anys, els meus pares ja no viuen ahí. Vale, jo a cap d'any tinc 1000 fotos en eixa peluca, vale? I en cigarros, en plan, com si estiguera fumant i tal, no sé, jo ho veuria guai o algo perquè ma mare fumava per aquell entonces i mon pare també, i jo, no sé, suposo que em pensaria que era super guai que te cagas per fer-me fotos ahí en el cigarro, però bueno, era ma mare la que em feia les fotos, o sea, per favor. Veus, és que de menuda ja sabia que jo anava a quedar-me calva, entonces jo ja invertia en peluques. Vale, esta foto ja és... jo ja soc més major, jo ja, vamos, però 12 anys, segurs, però seguríssims. Això ja us ho assegure. I no sé si és l'estil de roba del temps, o que la meva germana quan ha fet la foto en el mòbil sobre la foto, saps, la tenia un poquet estirada, ok? Però mos veig superalts a tots. I ahí estem mon pare, la meva germana, ma mare, i això últim, saps que pareix Peter l'Anguila? Això sóc jo, vale? O sigui, aquesta és la demostració, la prova de que jo no estava gorda, jo era alta, tio. No ho entenc d'on m'hicien a mi les paranoies mentals, perquè jo estava guapíssima. Vale, guapíssima tampoc, però, joder, que estava superprima i estava alta, o sea, mireu això, per favor. Ai, per favor, és que mireu a la meva germana. Com anaven a fijar-se en mi? O sea, com anaven a dir, ai, que guapeta és la xiqueta quan estava la meva germana siguent la cosa més guapa del món al meu costat? O sea, per favor. I ahí estem mon pare, la meva germana, els dos ahí en plan, família superperfecta, i jo per favor, o sea, jo també vull ser guapa. Però no, jo em quedé en l'intento. Jo espaterrar al sofà, no té més transcendència. Buah, esta foto jo sí que tindria... És que soc super ruïn per les edats, vale? Però per lo que veig en la foto, jo deia que jo tenia uns 10 o 11 anys com a molt. Mon pare i ma mare és que es veig super prims i super xicotets, vale? O sea, no sé per què. La meva germana, com sempre, siguen ahí tota mona ella, en plan de... Per favor. De fet, aquest conjunt, la meva germana estava tan prima de menuda que aquest conjunt el va portar anys i anys perquè és que no se li feia menut. No se li feia menut perquè ella estava igual. Cada any anava ensenyant un poquet més de panxa, ja, però d'estiu en estiu se podia continuar posant. Vale, jo ahí, no sé si es veu, però jo ahí ja tinc alteta, ahí ja estic jo més guapa, ahí ja estic ben bonica. I com sempre jo, saps, a l'última en la moda, en el meu jersei ensenyant els muscles, per favor. Que de fet, aquest jersei trobo que era de Matia, que Matia i jo mos llevem 8 anys. O sigui, Matia era un adolescent guai. Jo li podia furtar la roba perquè estava jo bonica, saps? Vale, esta foto no es veu res. I per favor, és que, a veure, que jo era una xiqueta, per favor, és que, o sea... La gent que pensa mal d'aquestes coses, però per favor, sóc la cosa més guapeta, o sea, aquesta foto, vale, me la va fer ma mare, jo segurament no va ser la que li va dir fes-me una foto així, però és que isc, o sigui, és una foto Tumblr total, no? No sé, m'encanta les sombres i tal, m'encanta més que res el que ve siguent el tendedero de darrere en tota la roba secant-se. Però m'encanta jo ahir al meu mocaor, o sigui, m'encanta la foto. I de fet, ese dinosaurio, jo ese peluix el vaig tindre damunt del meu llit, però vamos, arribats a l'institut i tot, o sigui, per favor, m'encanta. Vale, warning, acabarem en una foto que no vos la podreu llevar del cap en la vostra vida. Trobo que això és normal, o sigui, no sé si era Carnestoltes, no sé què hòsties era, jo no sé molts anys tindria ahir, trobo que tindria 2 anyets com a molt, per favor, o sigui, soc una puta bola, però soc una bola lletja. Ahir soc una bola lletja. Els pantalons vaqueros eixos m'arriben baix del sobaco. Porta uns tirants que no sé si ho podeu veure, en la bandereta, o sigui, el que és l'estampat és la bandereta de l'orgull. I el polo de mànega llarga, o sigui, existeixen els polos de mànega llarga, així teniu la confirmació de que sí. L'outfit és lo màxim, lo màxim. I hi ha el meu monyet de cassoleta. I la meva cara de dimoni, perquè no se me veuen ni la bola dels ulls, no se me veu ni lo blanc dels ulls, de les galtes, lo que m'apreta l'ull, per favor. Per favor. I ja està, aquestes són totes les fotos que tinc meues de menuda per ara, perquè són totes les que m'ha enviat la meva germana. Digueu-me si voleu veure més fotos meues de menuda, perquè en tinc moltíssimes més, i si voleu en la meva germana és que té reportatges. En la meva germana es van fer locos de fer les fotos, per favor. Però és el que té no ser la guapa de la família, és el que té. Jo tinc fotos fent la imbècil, i després la meva germana fa fotos de guapeta. Però bueno, cada un té el que té. Si voleu un altre vídeo amb més fotos més avant, li diré a la meva germana que em passe més fotos perquè de veritat, o sigui, m'encanta veure fotos meues de menuda, no sé, m'encanta, m'encanta. I per acabar ja vos vaig dir per Instagram que segurament ja estava clar que seria el 23 de
setembre la queda. Més que res perquè el dia 30 no sé si n'hi estaré en Espanya, perquè encara no tenim més vols, perquè som un desastre i perquè han passat moltes coses. Així que segur dia 23 de setembre, a no ser que canvi res, i segurament en València, més que res per les votacions, my people, vale? Així que ho deixem així, mos veiem dilluns, que passeu un molt bon cap de setmana, o que passeu molt bona setmana, o que passeu molt bon dia, o bona nit, o quan sigui que estigueu veient, no sé, que disfruteu les pròximes hores de la vostra vida.